Una vegada hi havia a Alemanya una vila molt bonica, Pimburg, banyada al sud per les aigües del riu Weser. Quan comença aquesta història, fa menys de 600 anys, els pimburguesos i llur vila eren víctimes d'un terrible flagell. Rates! N'hi havia tantes i eren tan grosses que atacaven els gossos i es menjaven els gats. Però quant als aliments, ho devoraven tot. Files de formatges, barrils plens d'arengades, tastaven la sopa de les olles i feien el niu dins dels guarets dels vilatans. Un dia, els pimburguesos van decidir reunir-se davant la casa de la vila. Quadre primer, on s'explica com els vilatans van exigir la intervenció de l'Ajuntament i el cas que els van fer. Alcaldessa! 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 Què hi ha? Què són aquests crits? L'alcaldessa on és? Està fent la becaina al canonge, per què? Desperteu-la, desperteu-la, vinga! Però vols dir-me què passa? Una pila de gent venen cap aquí. El barri del Moll en pes i el sabater va al davant de tots. Una revolta? Podria ser. I per què? El sabater va al davant. El sabater. Mira, ves corrents a cercar... Oh, mare meva. Per què és tot això? Les rates! Per les rates! Per les rates. Mira, ves corrents a cercar el reverend Grundig i explica-li que la cosa està que bufa. I de passada, avisa el ferrer. Toco a sometent. No, home, no. Ves, corre! Vaig escriure a l'alcaldessa una carta i li vaig dir: això és pitjor que la pesta. Ja ningú no viu tranquil. Ja han passat més de 8 dies i no s'ha dignat contestar. I la carta, jo diria que se li ha despaperat. Jo sol, que res no puc. Ningú no m'escolta. Jo sol, que res no puc. Tot sol com un cuc. Jo li vaig dir a l'audiència, és un afer col·lectiu, perquè aquestes males bèsties que t'adorem fan el niu. Patirem molta misèria si no les traiem aviat. Em va escoltar amb paciència i va dir-me exagerada. Tu sol, que res no pots. Ningú no t'escolta. Tu sol, que res no pots. Jo ja som més forts.
Ja fa prop d'una setmana me la vaig trobar al carrer. Gairebé no m'escoltava i em va dir «m'ho pensaré». L'endemà tenia pressa, però es va aturar un moment i em va dir que allò no era cosa de l'Ajuntament. Ell sol no pot fer res, ningú no l'escolta. Ell sol no pot fer res. Ara ja som tres. Anant-li a comprar una peça de teixit, vaig explicar-li que les rates estan tics. A la casa de la vila us podeu anar a queixar, que quan jo estic a la botiga tinc uns altres maldecaps. Tots ho podem fer si anem tots a cosa. Tots ho podem fer, ja som un miler. Silenci! Silenci! Vilatans, cal afirmar la nostra resolució de no moure'ns de la plaça fins que l'Ajuntament accepti començar avui mateix la campanya contra les rates. Hi estem d'acord? Sí! Per tal que l'Ajuntament no quedin vagues promeses, cal que l'Ajuntament accepti un delegat nostre, del qual ens assabentarà de totes les decisions que prengui l'Ajuntament. Hi estem d'acord? Sí! Nomenem de seguida el nostre delegat. Qui el proposeu? Tu mateix. Accepto amb molt de gust i us prometo que defensaré els vostres interessos. I ara, cridem les nostres autoritats. Que surti l'alcaldessa! Que surti! Que surti el regidor! Que surti! Que surtin al balcó! Que surti! Volem parlar amb les autoritats. L'alcaldessa! Que surti l'alcaldessa! Que no s'amagui! Vaig? Haurem de sortir. Em sembla que sí, que hauríeu de sortir. Senyora alcaldessa, us estan cridant. Però vos som-hi, Som-hi. Devia estar esmorzant o dormint. Silenci, ara silenci. Bé, què passa? Què? Que parli un de sol, que si no ens entendrem. Que estan tips de rates! Amic meu, aquest és un problema que cadascú s'ha de resoldre a casa seva. Exigim que se n'encarregui l'Ajuntament. Cada racó de la vila és un niu de rates. Entren i surten per tot arreu. Els magatzems i les botigues n'estan infestats. Sobretot al nostre barri. A mi se m'han menjat tota la farina. 3 sacs. I a mi el blat de moro. I el fàstic que fan. No es pot ni dormir. I nosaltres els nens. El pas que aneu ens trauran de casa. I què fa l'Ajuntament? No res. Us hem elegit i delegat per solucionar tots els problemes de la vila. I ara vosaltres us quedeu braços plegats. Bé que el paguem l'arbitri. A la casa de la vila només treballen els recaptadors. Els regidors són els brètols. Vaig? Parleu-vos primer. I què dic? Oh, quan un home sap parlar, el que digui és el de menys. Benburguesos. Benburguesos. Fa 10 anys que la nostra benvolguda alcaldessa... Que calli! No volem discursos! Els discursos a les rates! Avui parlem nosaltres. Silenci, si us plau, silenci. Amics meus, la desratització de la vila és una tasca que aquest Ajuntament s'ha imposat com la més urgent que cal escometre. Però encara no s'hi ha posat. Aquesta gent tenen la falera dels discursos. Alcaldessa, exigim que l'Ajuntament comenci la desratització de la vila avui mateix i que un delegat dels perjudicats entri a formar part de la comissió. No ens veurem a la plaça fins que ho aconseguim. La comissió encara no existeix, no hi ha diners a les arques. I què n'heu fet? Potser voldreu cobrar un altre impost encara. Alcaldessa, a les vostres ordres. Convoco la milícia. No, em sembla que no caldrà. Puc desallotjar la plaça en 2 minuts. Una mica de paciència. Escolteu, primburguesos, l'home que us ha fet venir us ha enganyat. No el vareu elegir com a regidor i li cou. No l'escolteu, no el seguiu. Torneu a casa vostra i l'Ajuntament no complirà el seu deure. Ens quedem! Digueu-los que tornin a casa, sabater! Ens quedem! Ens quedem! Ens quedem! El reverend Gundi. Ell ens ajudarà. Poseu-vos al costat dels pobres, reverend. Calma,
calma. Tot s'arranjarà amb l'ajut de Déu. Reverend, parleu vos, us ho prego. Fills meus, conec la desgràcia que us afecta. Sé que patiu una plaga terrible. Digueu-me, però, qui us ha portat aquí? Per què us heu deixat enganyar? Fills meus, si el Senyor ha permès que els rats s'apoderin del nostre poble, no heu pensat per què ho deu haver fet. Resignació, conformitat, tinguem paciència, i humilitat. Mediteu un moment. Aquestes coses no venen mai per res. Repenediu-vos, fills meus, repenediu-vos. I anem tots ara mateix a prosternar-nos davant les sagrades relíquies de Sant Rogacià i preguem-li perquè intercedeixi per nosaltres. Resignació, conformitat, tinguem paciència, i humilitat. Reverend, vos que sabeu llatí, no ens podríeu donar una solució més pràctica? Un encanteri que les faci desaparèixer. Descreguts! Tingueu almenys confiança en les vostres autoritats. Però en el barri envien les nostres autoritats. No n'hi ha de rates. Arrenqueu l'odi i l'enveja dels vostres cors. L'Ajuntament sap el que cal fer. I ho farà, no en dubteu. Déu us ha donat uns dirigents que cal obeir, perquè l'indisciplina porta al desordre, i el desordre porta al pecat. Resignació, conformitat, tinguem paciència, i humilitat. Oh, però no ens els ha donat pas el senyor. Els han elegit. Llavors, de què us queixeu? Tenim dret de canviar-nos. En nom del Senyor, us demano que torneu a les vostres tasques. No provoqueu una situació de violència. Benaventurat els mansos, perquè ells posseiran la terra. Ens quedem! Verí, desallotjar la plaça per la força. La milícia no obeirà. També hi tenen rates a casa. No, alcaldessa, respongui a la disciplina de la milícia. Gràcies, Ferrer, compto. Bé, si es volen quedar, que es quedin, que ja se'n cansaran. Alcaldessa, una mica de seny. I el principi d'autoritat. Vull fer tot el possible per no greujar la situació. Demostreu tenir un tacte digne que la vil us atorga. És el meu deure. Reverend Ludwig, agraeixo aquesta valuosa col·laboració. Vas, convoqueu el Consell. Sí, alcaldessa. No ens n'anirem d'aquí, no ens n'anirem, fins que ens treguin per la força, fins que ens treguin. Queda't amb el cul a terra, l'empedrant has d'escalfar, si t'agafen i et treuen, a un altre s'hi asseurà. No ens n'anirem d'aquí, no ens n'anirem, fins que ens treguin per la força, fins que ens treguin. Per més coses que ens expliquin, sabrem que tenim raó, i ja cal que s'espavilin a trobar una solució. No ens n'anirem d'aquí, no ens n'anirem, fins que ens treguin per la força, fins que ens treguin. La resistència passiva no sabem si servirà, però si és col·lectiva ja està bé per començar. No ens n'anirem d'aquí, no
no ens n'anirem fins que ens treguin per la força el que cal és resistir. Vine i seu al costat nostre, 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 vine i seu al costat nostre. Quadre segon, on es presenta la solució del molt enginyós gremi de manyans i de la doctíssima corporació d'apotecaris. Senyora alcaldessa, la síndic Weiss i la síndic Pau voldrien parlar amb vos. Venen juntos? Sí. Oh, i ara que tornin a la tarda, que a les 11 tinc consell. Diuen que és un assumpte referent al Consell i que és molt urgent. Que passin. Alcaldessa. Bona tarda. Em sorprèn veure-us plegades, que no éreu enemigues. Oh, sí, alcaldessa. La competència entre els nostres gremis era terrible, però finalment hem arribat a un acord. La unió fa la força. Darrerament heu augmentat els preus. Hi ha molta demanda. La matèria prima és cara. Hem de portar de molt lluny. Total, que la plaga de rates es farceix els mitjons de bons escuts d'or. Home, no tants com sembla, alcaldessa. Tenim moltes despeses. A mi no m'enganyeu, que ja sé com funcionen jo els negocis. Ah, Perdó, alcaldessa. vés en compte, dona. Precisament hem sabut que l'Ajuntament vol llançar una gran ofensiva contra els rats. Efectivament, l'Ajuntament no pot ignorar aquest problema i farem el que calgui més per tal d'aniquilar-les. Alcaldessa, la Corporació d'Apotecaris posa la seva ciència a disposició de l'Ajuntament i el Gremi de Manyans el seu enginy. L'Ajuntament agraeix aquestes valuoses col·laboracions. Suposo que són desinteressades. Almenys fins on ho permetin les nostres possibilitats. I que no perjudiqui la vostra butxaca. Alcaldessa, no ens mou solament l'interès material. Pensem sobretot en les famílies que pateixen la plaga. I hem estudiat la manera de millorar el mata-rates i de perfeccionar les rateres. Alcaldessa, la Corporació d'Apotecaris ha compost un nou mata-rates doblement mortífer. És aquest. Amb la meitat d'una antiga ració s'aconsegueix el mateix efecte. Resultat, amb la mateixa quantitat podem matar el doble de rates. Permeteu-me que us feliciti. Per la nostra banda, el Gremi de Manyans ha inventat un nou model de ratera doblement mortífer. És aquest. Aquesta ratera porta 2 molles. Resultat, matem 2 rates d'un cop. Oh! I encara us hem reservat una altra sorpresa, alcaldessa. Vos sabeu com sol trobar les rateres sense rata i sense esquer. Sí. Hem aconseguit un altre progrés fruit de les col·laboracions dels nostres respectius gremis. No em digueu. Emmetzinarem l'esquer de les rateres amb mata-rates. D'aquesta manera, la rata que no quedi presa per la molla morirà quan se'n passi el formatge. Evident. I digueu-me que resulta molt car. El nou mata-rates val el doble. I la nova ratera també. Rafoi, no? Perdó, alcaldessa. Però què et passa avui? És que tinc la casa plena de rates, sap? Ai, què vols que hi faci jo? Bé, ara sembla que tot se solucionarà, oi? I esclar que sí. Quan creieu que em pot costar d'eliminar-les totes? Matar una rata costa un escut. Tantes rates, tants escuts. Però que això són una pila d'escuts? La quantitat de rates augmenta al ritme d'una progressió geomètrica. Són tan prolífiques si avui ne posem 600.000. La setmana que ve seran 6.500. I a final de mes, 3.600.000. 3.600.000 escuts. I si esperéssim a final de mes? I si esperéssim encara un mes més? I un altre mes, a més. Mare meva! El Consell es reuneix a les 11, ja en parlarem. Bé, si és per l'Ajuntament, encara que és important, hi podríem fer un bon descompte. Una petita comissió. Ah! Perdó, alcaldessa. Vés a casa, dona.
És que... Però si estem a mitja manicura. M'espatllaries les ungles, va, vés, corre. Fins demà, alcaldessa. Fins demà. Què dèieu? I una petita comissió per vos. Les grans calamitats acostumen a afavorir els negocis. Dissortadament, per a la vila aquesta vegada, els negocis seran magres. A les arques de l'Ajuntament ja no hi ha diners. Bé, Pimburn no és pas una vila pobra. Tanmateix jo diria que és una vila pròspera. Bé, d'un lloc o altre tinguem els diners. Sí, esperem, alcaldessa. Quadre tercer, on Amèlia i Frida realitzen una maniobra amb fins no gaire clars i són presentats al públic els il·lustríssims regidors municipals de Pimburn. Seguem-nos una estona, Frida. Estic molt cansada. No m'estranya que ho estigui. Sembles una iaia. Bé, descansem, però només una estona, que ens queden encara 3 sacs per repartir. Sí, ens queda el magatzem de teixits de l'alcaldessa Smith, la fonda de Cos i la casa de la vila. I hem estat al magatzem de formatges de Bacs, al de grans i farina de Ruix, a la botiga de fruita i verdura de Web i a Cal Ferrer. Complet. Ah, que en som de generoses. Una dona se sent tot cofoia quan acompleix una bona acció. De vegades, ells també són generosos i fan caritat. Són moments de feblesa, es deixen portar pels sentiments. El que passa és que a vegades cal obligar-nos a tenir sentiments. Com ara? Ha estat una molt bona idea. Acostumo a tenir bones idees. I és que, si no es tira pel text, les rates se'ns menjaran vius. T'imagines la cara de Bats quan descobreixi que té el magatzem ple de rata? I la de Ruix? Tindrem uns aliats molt influents. Apa, som-hi, que el Consell deu estar a punt de començar. He de tornar a carregar jo els sacs? I és clar que sí. Quan et preguntin què has fet per la causa podràs dir he carregat sacs. I tu què diràs? Jo penso, sóc el cervell. La feina del cervell és tenir idees. Però també tens espatlles i les pots fer servir per la causa. Jo plego. Apa, dona'm un sac i anem.
honrats de tota la vila. Fem i desfem les coses de la vila. Fem i desfem les cireres remenem. Som representants delegats al poble. Tots som vilatans, no hi ha rics ni pobres. Dir, decidir les coses de la vila. Dir, decidir i els impostos repartim. Som bones persones, som els més sincers, defensors de l'ordre. Ensenya amb raó les coses de la vila, ensenya amb raó. I si cal amb el bastó. Som molt liberals, crítics hem d'admetre, mentre no es fiquin en detalls i no ens vulguin treure. Fem lleis sense embús a la casa de la vila. Faig webs, micros, luz i el cap de la milícia. Quadre quart. El Consell Municipal acorda mervellar 10.000 escuts per tal de financiar la campanya contra les rates. Sobre la sessió, senyors regidors, suposo que sabeu el motiu pel qual he convocat aquest Consell extraordinari. Doncs bé, heu vist la plaça plena de vilatans que exigeixen de l'Ajuntament una solució ràpida al problema de les rates. Al barri dels Molls me n'han dit que no està infestat. Si em permeteu, alcaldessa, no crec que aquest problema l'hagi de resoldre l'Ajuntament. Aquell barri és habitat per la gent més miserable i bruta de tota la vila. Sempre han tingut rats, puces, polls i tota mena de paràsits. Vull dir que perdrem el temps. Suposant que arribéssim a eliminar-los, al cap d'una setmana tornarien a ser-hi. Sí, i llavors ens exigiran que els traguem els polls. Us asseguro que la cosa és greu, Almenys això m'han dit. Però no ho heu vist vos mateix, alcaldessa? No. Aquesta gent exagera sempre. Cal considerar la viva exigència d'aquests vilatans, perquè encara que són modestos, són vilatans i mereixen que se'ls escolti. A més, jo no podria portar la mala estrogança, però hi ha un perill evident, La plaga es pot estendre per tota la vila. Voleu dir... Calma, les rates busquen la misèria, es queden vora el riu. No obstant, hi ha aquesta possibilitat. La setmana que ve comença el mercat anual de Sant Robacià. I si la vila està infestada de rats, us asseguro jo que no vindrà ningú. Seria una desgràcia. I la ruïna per molts mercaders. De tota manera, no ho crec. Alcaldessa, tot i aquest perill, no hi ha motiu per intervenir. Només són afectades unes quantes cases. 100 famílies almenys. Però això no afecta la vila. Vull insistir en aquest punt. Qui tingui rates, que les mati. A part d'això, i com a tresorer, he de fer constatar que el pressupost de neteja pública està esgotat. No sé pas d'on... Regidora Ruix! Què
passa? Una desgràcia, el magatzem està ple de rates. Ai, Déu meu, agafeu tots, bastons, pales, el que sigui, i mateu-les. Compra també una dotzena de rateres, vindré així que pugui. Deia que no sé pas on trauríem els diners, eh? Senyora alcaldessa, senyors regidors, m'acaben de donar una notícia que ens afecta a tots. El que temíem, la invasió de la vila ja ha començat. Un moment, què passa exactament? La plaga s'estén. Anima pams, el dependent què us ha dit? Que tinc el magatzem ple de rates. Amiga meva, el vostre magatzem no és tota la vila. Sempre les heu tingudes. Vaja, un magatzem de grans i farines, no em negareu que... Eren ratolins, petitons, blancs, inofensius. M'han avisat, perquè ara són les rates. Estem perduts. Cal reconsiderar el problema. La regidora Ruix canvia d'opinió així que té les rates a casa. I el regidor Bats, que és veí, està a punt de fer-ho. Senyors, una mica de decència. Les rates encara no han invaït la vila. Només han invaït el magatzem de la regidora. Qui tingui rates, que les mati! Heu sentit el tresorer. No hi ha diners. Un moment. El magatzem de farines de la regidora Ruix és com si diguéssim el graner de tota la vila. I quasi bé tots els formatges de la vila són el meu magatzem. Hem de permetre que els pimburguesos es quedin sense pa i sense formatge? Alcaldessa, un dependent acaba d'avisar que han vist rates al magatzem de teixits. El regidor Valls té raó. La situació s'està agrejant per moments que la vila s'està a punt de quedar sense teixits. Regidor Bats, els formatges! Els formatges? Bats! El problema no és solament de formatges, eh? Vostè és regidor i no pot abandonar un consell d'aquesta importància. Només una estona. Asseguis! El que sigui cap de la milícia no us autoritza a donar-me ordres a mi. Senyors regidors, hi ha perill de crear pànic a la vila. Quin exemple estem donant? No perdem més la calma i estudiem seriosament el que cal fer. Això mateix. Regidora Cos, Rates? com conills, els clients han marxat tots. Vindré així que pugui. Agutzil! Maneu-me. Que ningú torni a interrompre més el consell. Sí, alcaldessa. I jo, vida, mira si també... També, web, si no vull demà. Rates a la funda. Els viatgers han marxat tots. I si no ho aturem, no vindrà ningú. Quina desgràcia. És catastròfic. Un desastre. Silenci. Proposo declarar l'estat en guerra. Aprovat. Cal desallotjar la plaça amb la milícia. A poc, Ferrer. El que cal desallotjar són els rats, que la plaça s'irà buidant de mica en mica, que cadascú ha d'anar a fer les seves tasques. Aquí, d'aquí un parell d'horetes, ja no hi quedarà ningú. Cal recuperar la confiança dels vilatans i fer carregar la milícia. No és precisament la millor manera. Declararem l'estat d'emergència i encara gràcies. I ara, si us sembla bé, he rebut una oferta del gremi de manyans i d'apotecaris de Rateres i de Verí, que ens ofereixen un bon descompte. És immoral. Què? Dic que és immoral de negociar amb una plaga com aquesta. Ferrer, les coses són com són. No és ara el moment de discutir la moralitat dels negocis. Entre nosaltres, qui més qui menys té un negoci. Proposo que es voti una llei que condemni a mort els que especulin amb la plaga i que obligui els gremis a vendre rateres i raticides a preu de coll, almenys a l'Ajuntament. Obligar-los? Com? Si cal, amb la milícia. No podem obligar-los a suportar ells tot el pes de la plaga. Això seria, Ferrer, això seria una injustícia. També és que s'enriqueixin amb la plaga? Doncs si les dues solucions són injustes, adoptem la més eficaç. És a dir, matem rates i comprem rateres a un preu raonable. Amb quins diners, senyors? Amb quins diners? Bueno, doncs examinem els pressupostos. Tresorera web, sisplau. Tribut a pagar a sa senyoria el baró. No, això no es pot tocar. Dona, el baró potser se vindria a esperar uns mesos. Amiga meva, sa senyoria el baró també menja. He de mantenir un exèrcit en peu de guerra i una gent que li va fent el borinot per allà darrere. El conec i sé que no voldrà ni sentir-ne parlar. De tota manera... El conec i sé que no voldrà ni sentir-ne a parlar. Retribucions d'alcaldessa, regidors, agutzils, escrivians. Passem.
més? 4 el patró de la vila de Pimford, Sant Rogacià. El reverend Grundig sí que es podria esperar. Total, acabar la catedral no ens ve pas d'un any. Sobretot una catedral tan desproporcionada per la importància de la vila. El reverend Grundig ens contestarà que, ara per ara, la millor ajuda que podem rebre ens ve de les relíquies de Sant Rogacià i que ens convé estar-hi bé. Pressupost per a les obres del sector nord de les muralles de la vila. Ja ho tenim, d'aquí podem treure els diners. Al cap i a la fi les muralles ens han de protegir de l'enemic i l'enemic ja el tenim a dintre. M'hi oposo! Les meves muralles són tan sagrades com les relíquies del capellà aquest. El país està en guerra, us ho recordo. La guerra és a l'estranger, amic meu. El baró es va comprometre a defensar la vila sempre i quan la vila pugui ser una plaça forta. Una plaça forta amb les muralles a mitges no és una plaça forta. La guerra és a l'estranger, però si Déu vol, estic disposat a cedir la milícia per col·laborar en la campanya aquesta contra les rates. Però les muralles no me les toqueu. Gràcies, Ferrer, ens conformarem amb la milícia. Què més, tresorer de webs? S'ha acabat. Com que s'ha acabat? Cal trobar una solució. Algú té una idea? Podríem incrementar l'àrbitre del mercat. Amiga meva, oblideu que probablement enguany no hi haurà mercat. Doncs, no ho sé, però no ens queda cap més solució que demanar un emprèstim. I com el tornarem? I els interessos? No trobarem diners si no és amb el 30%. Això és una usura. Els diners són cars, sí. Si vos, Ferrer, ens podíeu fer un préstec de 10.000 escuts, sense interessos. Això mateix. Si em deixessin a mi, ja ho veurem. Un cop eliminades les rates, els vilatans acceptarien de bon grat un augment de l'arbitri. Em sembla molt bé. Es podrà tornar el préstec en 2 anys i llavors la gent ja s'haurà acostumat a pagar un arbitri més alt i no caldrà rebaixar-lo. I podrem crear un fons en previsió de futures calamitats públiques. Si no hi ha cap més solució, demanem l'emprèstim. Però amb la condició expressa que no sigui un jueu! Jueu o cristià, Ferrer se li exigirà un 30% de tota manera ho pagarà la vila. Jueu no. Pitjor seria haver de pagar cadascú la desratització del seu propi magatzem. La lluita contra les rates ha esdevingut un problema d'interès públic. En nom d'aquest Consell, ja us prego, alcaldessa Schmidt, que comenceu immediatament la campanya, l'èxit de la qual queda des d'ara en les vostres mans. I pleguem. Ai, senyors, més formatge! La meva farina! Així! Quadre 5è, on es presenta un convidat inesperat a l'hora de dinar. Les rates m'emportaré
4.000 lliures, 4.000 lliures, 12.000 te'n donaré, te'n donaria, te'n donaria. I rebràs l'agraïment d'aquesta vila, d'aquesta vila. És una cançó molt trista. Sí que ho és. Pobre gent, oi? Però i aquests crits? Una rata, una rata! Vaig a buscar les coses! Ai, Déu meu! És la grossa! Allà, corre! Per fons, i avall! Sí, sí! Corre, corre! Dóna-li! Surt! Vale, espera! Sí, sí! Ara! Massa ràpid! Ara! Alcaldessa! Una rata! Seieu-vos. Com una... M'ha atacat, m'ha clavat les dents al damunt com una pera i com un os. Quin ensurt. Qui sou vos? Perdoneu, la porta està oberta. Volia parlar amb l'alcaldessa. Torneu aquesta tarda. L'alcaldessa em rebrà de seguida. Digueu-li que jo puc eliminar totes les rates de Pimburg. Ara no es pot rebre, l'alcaldessa ha tingut un accident. Us ha ferit. Mare, us ha fet sang? Sí, fillo. Qui era? Un ximplet. Pretén que pot eliminar totes les rates de la vila en un parell d'hores. I l'has tret? Atura'l que s'esperi. Que s'esperi, si està tocat el bolet. Corre que s'esperi. Us trobeu bé, mare? Sí, fillo. Quina queixalada. Grete, les venes. De seguida. L'has trobat? Sí, s'espera. Bé. Grete, sisplau. I ara, el nus. Us trobeu bé, mare? Sí, filla, no parlem més, d'acord? Déu meu. Ai, Déu meu, quin ensurt! Què volíeu, regidora Webs? Porto els documents de l'emprèstic per firmar. Per firmar? Sí. Vegem-los. Potser no és el moment oportú. Estic bé, gràcies a Déu. Els documents, alcaldessa. Agafa la ploma i el tinter. 10.000 escuts, Un 30% d'interès. Valia un 35, però mira. Bé. Ens conformarem. Si no volem que les rates ens treguin de la vila, noia... Cal firmar? Sí. Mireu, aquí i aquí. D'això... Ho firmaré aquesta tarda. Alcaldessa, aquesta tarda hem de tenir els diners. Ho sé. Això és el que havia acordat el Consell. Quin interès teniu? Cap, naturalment. Perdoneu-me dir-ho, però la vostra insistència és una mica sospitosa. Alcaldessa, m'esteu ofenent, 10.000 escuts. Són molt bons d'estalviar, Si no eliminem totes les rates de Pimburg, mai no tornarem a ser elegides ni vos regidora, ni jo alcaldessa. Si hi ha una possibilitat d'eliminar radicalment les rates, cal aprofitar-la. Cal tenir una visió àmplia de les coses. Digueu-me, regidora, no voldríeu ser elegida regidora durant 5 anys més? Teniu raó, Schmidt. Ho deixo al vostre criteri, A reveure. A reveure. Direm, mare. Un moment, filla. Agutzil? Maneu-me. Fes-lo entrar. Sí. Senyor alcaldessa? Bon dia. He sabut que una terrible plaga s'ha batut sobre Pimburg i vinc a ofullar els meus serveis. Bé, però qui som?
És el flautista de Melín. Ai, Déu meu. Teniu referències? Ensenyeu-nos la flauta. Sense no poder-vos complaure. És el diable. El flautista de Melín era el diable. Oh, sí, es van portar tots els nens. Que la Verge i tots els sants ens emparin. Però sou o no sou el flautista de la llegenda? La llegenda és la llegenda, alcaldessa. Doncs no sé pas què creure. No hi ha res a creure. Fareu els meus serveis i només us costaran 1000 escuts. 1000 escuts. Només. I res més. Res més. Ni una sola ànima. No sabria què fer-ne. Doncs llavors és possible que ens entenguem. Espero que sí. Ja podeu començar. Així que em pagueu. Ah, que voleu cobrar per endavant. Comprendreu que després del que va passar a Melín sempre cobri per endavant. Podríeu ser un farsant. Walter Romberg i marxar amb els 10.000 escuts. Ai, perdó, amb els 1.000. Amb els 1.000 escuts. N'he d'estar segura, jo. Jo també he d'estar segur. I si després no em volguéssiu pagar? Jo no us conec de res. I jo vos tampoc. Soc l'alcaldessa. També ho era el de Melín. He de saber amb qui em jugo els diners, jo. Llavors us diré qui sóc. Si una plaga us arruïna i la voleu destruir, que crideu de seguida el flautista de Melín. Que bonica la cançó. Escolteu amb atenció. A la vila de Verona em van cridar amoïnats. Una plaga de llagostes ens deixava sense blat. La flauta vaig tocar i el riu es van ofegar. Oh, mare, que bonic. M'he quedat embadalit. Un gran eixam de mosques envaí Pèrsia oriental. Es van quedar a les fosques, no tenia ni un fanal. La flauta vaig tocar i al desert les vaig portar. Oh, mare, és prodigiós. M'he quedat tot confós. Contra plagues el flautista és el millor especialista. Contra plagues el flautista és el millor especialista. Walter Romberg. És sorprenent. És ell, mare, és ell. És el diable, alcaldessa. Que la Verge i tots els sants ens ajudin. Grete? Vés-te'n a la cuina, Santa Maria, Mare de Déu. És veritat. No. És veritat que us vareu emportar tots els nens de Melín. Vos què creieu? Bé, si no volien pagar... Sé que tinc mala fama, alcaldessa, però els burguesos de Melín no tenien paraula. I ara desconfio de tots els burguesos. Walter Romberg, crec que val la pena contractar els vostres serveis. Ara bé,
Jo no acostumo a pagar els teixits abans de rebre'ls. Al Pimburg solem dir músic pagat fa mal so. Amb l'insolent diré aquest altre. Músic pagat, fora mal de cap. Els pimburguesos complim amb els nostres deures. I jo també. Doncs us haureu de refiar de la meva paraula. Està bé, he fet un llarg viatge i... No l'haureu fet, en va. I si em permeteu, que us convidi a dinar. Amb molt de gust. Alcaldessa! Ai, perdó, que sóc jo. Garete, un altre cobert. Què remulgues tu? Que Déu em perdoni, alcaldessa, però és que jo no les tinc totes. No pateixis, dona, que el diable no cobra diners. Ah, per cert, porta la sopera. Veniu de molt lluny. Sí, de curs estic a 40 llegues. A peu. A peu. Perfecte. Posem el conyac per aquí. I el moscatell per aquí. En nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant, beneix, Senyor, aquests aliments que rebem per bondat teva. Amén. Serveix-te, Grete. Quadre 6è. El Monopoli Mata-rates elabora un pla per ensorrar el competidor deslleial. Per ordre de l'alcaldessa es fa saber a tothom referent al problema que tots ens treu la son. El Lloguet, el flautista que va salvar Melín, ell traurà de la vila rates i ratolins. Després, amb els obstacles per a fer-lo venir, acceptant l'encàrrec i ara ja és aquí, tal com us vaig prometre. Aquest ajuntament arrossa el problema immediatament. Aneu tots cap a casa i estigueu preparats, perquè el concert de flauta aviat començarà. Obriu bé les finestres, portes i porticons, armaris, calaixeres, goteres i balcons. Firma i ho promulga l'alcaldessa Schmidt a Pimburg, 10 d'octubre de 1318. Molt bé, visca! Aquesta vegada fem les coses amb una mica de seny. Visca l'alcaldessa Schmidt! Visca! Visca! Jo me'n vaig corrent. Sí, jo. Amiga meva, aquesta és una porta sotragada per nosaltres, per als nostres gremis, pels interessos dels nostres gremis. Ens ha sortit un competidor, ens rebentarà el negoci. Més treball, cal desbancar-lo. El contracte ha de ser per nosaltres. Sí, però com? La seva oferta deu ser més econòmica. Tan econòmica que no podem competir en aquest aspecte. I en quant a l'eficàcia, és ben capaç de no deixar ni una sola rata. Així rebenters.
podem nosaltres fer el mateix? No, Batuela, allà, ni ens interessa. Amiga meva, estem ben perdudes. Mestre Weiss, no ens podem donar per vençudes. Maleïda flauta del diable. Espera, ja ho tinc, torna-ho a dir. El què? No sé, has dit maleïda... Maleïda flauta del diable? Què passa? Mestre Blanc, ja tinc la solució. Que Déu m'escolti. Quin és? Heu dit flauta del diable. Sí, i què? Home de Déu, no compreneu? No. La flauta li ha donat el diable. Què? Per això pot fer prodigis. Si ell és aliat del diable, nosaltres buscarem un aliat encara més poderós. Qui? Déu. I com pot ajudar-nos Déu, sisplau? Bé, Déu, el seu representant de la vila, és a dir... El reverend Grunding, just a la fusta. Que Déu, esclar. El reverend Grunding serà un aliat poderosíssim per la nostra causa. Justa causa. La bona. La nostra. Amén. Anem. Quadre setè, on es veu el pastor salvar el seu ramat de les urpes de Satanàs. Començareu de seguida l'altre? Abans, si m'ho permeteu, menjar una mica més. No sé pas com podeu menjar tant. Tenia molta gana. Permeteu, alcaldessa? Passa, Frans, passa. Sóc el vostre servidor. No estic gaire contenta jo de tu, Frans. I ara, alcaldessa, jo he complet. Has cridat poc, t'ha faltat entusiasme. No, alcaldessa, he criat tant com he pogut. Ai, ja et fas vell, Frans. Té, els teus 10 escuts. I la pròxima vegada crida més i en recorda-te'n del d'avís que a l'Ajuntament. Me'n recordaré. Gràcies, moltes gràcies. Fins aviat, alcaldessa. A reveure. Voleu una mica més de vi? Ai, si us sembla bé. Ja podeu començar. No us amoïneu, alcaldessa. La feina quedarà llesta avui mateix. Excel·lent. Ets del país? De collita pròpia. Colliu vos mateix al raïm? No, vull dir que és de les meves vinyes. Trigarem molt, Walter. Em moro d'impaciència. Com hagi acabat aquest vi? Ja hi deu haver gent a la plaça. Baixaré per estar al davant de tots. Filla, ho veuràs millor des del balcó. Saps que no m'agrada que baixis al carrer. Si pugeu de la torre encara ho veureu millor. Teniu raó. Me n'hi vaig corrents. Teniu una filla encisadora. Gràcies, però m'agradaria que comencéssiu. No us amoïneu, alcaldessa, la feina quedarà llesta avui mateix. Ens voleu un darrer got de vi? Si insistiu perquè sigui el darrer. Reverend Grundig. Bona tarda i bon profit. Ja teniu-lo! Bona tarda, alcaldessa. Per sort hem arribat a temps. Ferrer, voleu explicar-me què vol dir tot això? Jo us ho explicaré. Sabeu qui és aquest home, alcaldessa? Sí, el flautista d'Amélie, naturalment. Em dol haver-vos de desenganyar. El millor dels casos és un farsant, un lladre. Reverend, no li pensava pagar fins després de la feina feta. Em sorprèn que patiu per la meva butxaca. De moment, ha dinat a costes de l'Ajuntament. I prou bé, em sembla. No ens desviem de la qüestió. Posa que no sigui un estafador. La cosa esdevé més seriosa. Confesso que no ho entenc. És molt clar. Un home amb aquest poder ha de ser per força un bruixot. Reverend, És fals! Tu, calla! ell no ha dit que fos el flautista. Tot just ens ha deixat suposar. Li ha observat alguna cosa d'especial? No, Una certa pudor de so. no. Bé, això no vol dir res. Alcaldessa,
Si la vostra flaire de mercader us diu que no és un estafador, He dit només que no m'enredarà. la meva flaire de classe em diu que és un bruixot. I quan jo oloro un bruixot, Permeteu-me dir-vos que aneu errat. amiga meva, fa anys que me les veig amb aquesta mena de gent. Forma part de la meva feina. Vaja, que en teniu els dits pelats, eh? Ni més ni menys. Reverent, no teniu cap motiu per suposar tal cosa. Aquest home no ha fet pas res de mal. No el deixarem. Ferrer, feu el que heu de fer. Tanqueu-lo al calabós. No vull anar a la foguera! A la foguera no! No! Ferrer, us recordo que esteu sota la meva autoritat. Perdó, en matèria de fe, l'única autoritat és el reverend Grundy. Reverent, aquest home ens treia els dracs a bon preu. Si és un bruixot, anirà a la foguera. Els bruixots són més nefastos que els rats, alcaldessa. Jo me'n faig La responsable. responsabilitat és meva. No ha fet pas encara cap bruixeria. És el que es tracta d'evitar. Reverent, admetem que sigui un bruixot. Deixem-lo que provi de treure les rates. Si efectivament fracassa, no hi perdrem res. I si després les treu, haurem solucionat el greu problema i tindrem un motiu evident per enviar-lo a la foguera. No, alcaldessa. No podem arriscar-nos. Si és un bruixot, podria fer-nos un encanteri dels seus i deixar-nos amb un pam de nas. El jutjarem demà mateix. I un consell, desconfieu de les solucions fàcils i dels camins plans, perquè són plens de parents diabòlics. Adéu, alcaldessa. Adéu. Allà, aquest home veu dimonis per tot arreu. Per què hi són, alcaldessa? Per què hi són? I no els vull amoïnar més. Espereu un moment, Ferrer. Vos sou un home que toca de peus a terra, eh? Heu de comprendre que aquesta situació és absurda. Cremar l'única possibilitat d'eliminar radicalment les rates. De la mateixa manera que hi ha pagesos, mercaders, també hi ha bruixots. Els bruixots diuen que són malèfics, però aquest suposem que ho sigui. Aquest ens volia ajudar. Escolteu, si aquesta nit el flautista s'escapés... Què insinueu? Tot podria ser. Si és un bruixot no li costarà pas res no escapar-se. Està ben vigilat. I si el que voleu dir és que li facilitem la fuga i que a canvi ens faci un concert de flauta pels carrers de Pimburg, us aviso, alcaldessa, que si senti una sola nota de flauta aquesta nit, aquesta espasa salvarà feina als flames. No veieu que això afavoreix els qui especulen amb les rates, eh? Em repugnen molt No, més. no. Qui sap si tot això no està mogut per al mestre Bau i el mestre Weiss, eh? I a vos us repugna que especulin, Ferrer. Em repugnen molt més els bruixots. Per què no comença? On és en Walter? Filla, en Walter no et podrà tocar la flauta. I per què? La plaça està plena de gent que l'espera. Tothom està molt content. Lisbeth, saps? El flautista és un bruixot. Si ja saps que és un bruixot, oi? I també saps que els bruixots han de morir a la foguera. Perquè tenen tractes amb el diable. Però ell ens volia ajudar. No pot ser un bruixot. Si t'han dit que és un bruixot, és un bruixot. Les persones grans no diuen mentides. Walter, es volia endur les rates. No pot ser un bruixot. Filla, estic atabalada de feina, no em compliquis més la vida. Perdoneu, mare. Ja me'n vaig. No permetreu que el cremi, oi, mare? I a tu què t'importa que el criminal que el deixin de cremar? I què els dic jo ara, eh? Com explico als vilatans que cal cremar el flautista i que s'acostumin a viure entre les rates, eh? Ells sí que toquen de peus a terra, eh? Ja us dic jo que no ho acceptaran. És molt probable que es produeixin desordre. Convocaré l'anunci. Sí, i que es quedin pel voltant de la casa de la vila. Vos així pugueu que estigueu llestos. Molt bé, alcaldessa. A reveure. Apa, Aquí faltaria una mica de música, no? Quan van fer-me cap de vila vaig jurar davant del sant que
pels vilatans. Si ara el sant no vol permetre que m'ajudi un nigromant, llavors bé haurà d'admetre que jo me'n renti les mans. Això no ho veig gens clar, no m'ho podeu negar. Si és cert que aquest flautista tot salvem-nos de la fam, l'ànima ens perjudica els rats que vagin criant. Doctors savis té l'església i en això jo he d'anar pams. Si el cremen a la foguera, me n'he de rentar les mans. Això és molt pelut i jo faig el que puc. Abans de fotre's de gana els incrèduls vilatans prefereixen condemnar-se i el flautista exigiran. I si algú sigui qui sigui m'avalot a l'aviram, llavors jo, peti qui peti, m'hauré d'embrutar les mans. Això també, les mans me'n rentaré. D'això també, les mans me'n rentaré. Quadre 8è. L'alcaldessa, molt a contracor, ha de restablir l'ordre a Pimburg. Diuen que Melín encara no havia tocat dues notes que les rates se li van llançar al darrere. I que els carrers semblaven rius. Aquesta vegada l'alcaldessa ha fet el que calia. Jo estava a punt de marxar de vila amb tota la meva família. He sentit a dir que cobra uns 10.000 escuts. Encara que fossin 20.000. Quan han vist que estan resolts i units, s'han afanyat a solucionar-ho. El sabater tenia raó. Ja hem après la manera de fer-nos escoltar. I ara per què triguen tant? Oh, deuen estar dinant. Heu vist Siegfried Zelten? No, em sembla haver-lo vist a l'altra banda de la plaça. Gràcies. Grete, la serventa de l'alcaldessa, m'ha contat que es va trobar una rata així a la sopera. Devia ser una sopa ben sucosa, a fe. Siegfried Zelten l'heu vist? Sóc aquí. Vine amb mi, ara mateix? Sí, de seguida. Què passa? No ho sé, anem. Deu passar alguna cosa. Aquests dos són de la milícia. Han convocat la gent d'armes. Què passa? Han convocat la gent d'armes? I per què? Han dit que començarien ara mateix. Doncs ja ha passat una hora. Tot això és sospitós. No? La milícia, ara... El flautista deu necessitar ajuda. Comenceu una vegada! Comenceu! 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 Ei, alcaldessa! Començareu o no començareu? Jo penso
Vens a encetar la bota del racó per celebrar-ho. Ja vindrem a donar-te un cop de mà. Si porteu pernil i unes quantes botifarres. Però ja queda algun pernil a Pimburg. Rodeu, i què fan que no comencen? Resignació, conformitat, tingueu paciència i humilitat. Comenceu! Alcaldessa, a les vostres ordres. La milícia està preparada. Ja no era ferrer si volguessin entrar a la casa de la vila. No passarà. Ho espero. Sortim, vaig. Ara! Pimburguesos, tal com he fet anunciar, l'Ajuntament ha contractat el prestigiós flautista d'Amelín. Hem volgut adoptar una solució radical, definitiva i alhora a bon preu. Ara bé, hi ha un petit detall en el qual no ens havíem fixat de tanta pressa i tant afany que volíem veure els llibres de la plaga. L'oportuna advertència del nostre pastor, el reverend Grundig, ens ha evitat caure en les mans d'un ésser ignominiós, amb gran perill per a les nostres ànimes. Vilatans, digueu-me, qui de vosaltres gosaria tenir tractes amb una persona que mitjançant obscurs pactes amb el diable ha obtingut el secret de la màgica demoníaca i de la màgia negra? Pimburguesos, tinc el desagradable deure de destruir les il·lusions que us havíeu fet, que ens havíem fet tots. Em dol profundament. Un bruixot? És un bruixot? Dissortadament per a la vila sí. Vaja, home, però no ens vingueu en comptes de bruixes ara. I si ho és, què? Sense les rates ja dic que és un àngel del senyor. Ah, per cert, si no em creieu, el reverend Grundig confirmarà les meves paraules. Que no som criatures, alcaldessa. Davant aquest fet, l'Ajuntament ha de tirar endavant en els acords presos un Consell Extraordinari i adquirir les rateres i el verí suficients per a contenir la invasió de la vila. S'havia decidit de fer un empréstec de 10.000 escuts i adquirir les rateres i el verí suficients per a contenir la invasió de la vila. Vull que sapigueu que aquest Ajuntament... Ja està vista, alcaldessa. Darrere d'això hi ha un negoci. Exigim el flautista. Home, ens sortirà més a compte. Encara que sigui el mateix diable. No sabeu el que dieu. Volem el bruixot. Volem el flautista. El flautista, el flautista, el flautista, el flautista, el flautista, el flautista. Preferim córrer el risc de fer tractes amb un bruixot. El cas és que ens queguin les rates de casa. Encara que sigui el mateix diable. Blasfems. Sota la nostra responsabilitat. Ens en fem responsables. I les vostres ànimes, pimburguesos? On és la peixatera? Les rates han desfigurat els seus fills. Peixatera! Desfigurat? I els nostres fills, alcaldessa? Les rates els han desfigurat. Se'ls han menjat les orelles, el nas, els dits. Vilatans! Tots coneixeu els peixaters. Tenen dues criatures, Carl i Rossi. El seu bisoví jugava pel carrer amb els vostres fills. Alcaldessa, doneu-nos el flautista! El flautista. Es van dur totes les criatures d'Amelín, que no us en recordeu. També sabem per què. Volem el flautista! El flautista, el flautista, el flautista, el flautista, el flautista. Vilatans. Vilatans, si no ens el donen, l'haurem d'agafar nosaltres! El flautista. La milícia. Traïció. És una provocació. No hi ha dret. La milícia ha servit per defensar la vila, no per atacar els vilatans! He estat elegida per la vila i he de fer respectar la llei i l'ordre.
manifestants. Amb tota la meva autoritat, us ordeno que desallotgeu la plaça. Anem-hi tots! Tots alhora! Penseu en els fills del PSC! Els nostres fills estan en perill. Cosí, has pensat bé el que fas? El que em manen. Gosaries gopejar-me amb la pica, però? Si m'ho manen, sí. Vés-te'n a casa, muller. Vols que les rates desfigurin els nostres fills? Posa't de la nostra banda. Vés-te'n a casa. Jo compleixo ordres. Fes-ho tu també. Dóna'm la pica. Si la milícia serveix per això, deixa la milícia. Vés-te'n. Dóna'm la pica. Oh! Vilatans, anem-hi tots alhora! Corre, rau! Vilatans, avui! Ja ho teniu! Sabater, aniràs al calabós. No cal per res, ja l'heu estovat prou. Sabater, per cert, demà al matí veniu a veure. Si em voleu veure, ja sé on visc. I per què no uns quants dies de calabós? Deixeu-lo anar. Alcaldessa, l'ordre està restablert a Pimpos. Feliciteu els vostres homes i deixeu uns quants per al voltant de la casa de la vila pel que pugui passar. Així ho faré. A formar! Art! Dreta! Art! Milicians, heu demostrat un alt grau de preparació i disciplina. L'enemic ha fugit amb la cua entre cames. Estic orgullós de vosaltres. Què et passa, tu, ara? Estàs dormint? No, estic avergonyit. Què dius, Bergan? Penso... Penses? Penses? Et fotré fora de la milícia si tornes a pensar. Tu i tu us quedeu de guàrdia. Els altres també. Ah. La milícia m'ha cridat a defensar la ciutat, però m'han ben enredat. Contra ella m'han llançat. Un vestit m'he comprat, amb la paga de soldat. Quan la gent es comés, tenien raons de pes. Hi ha hagut un malentès, d'això no me'n van dir res. Un vestit holandès que semblava de burgès. No és pas a l'enemic, sinó al meu cunyat Enric, a qui he fet un bon estric a la vora del melic. El vestit s'encrespit, dues rates mal profit. Em negaren el salut, sort que no hi ha cap mort, i ho tindré ben merescut, si jo ho hagués sabut. Contra mi m'he venut, i la paga, tororó.
Com el flautista, esquiva el parany i toca el dors. Vés tard. La dona, que no en tenia el sopar fet. Bé, té les claus. Està bé, diuen que és bruixot. Va, jo no hi crec en bruixots. Aquí mateix en tens un. Mira, si jo l'hagués vist fer venir les rates al seu darrere, potser hi creuria. Creus en el diable? Jo el que sé és que tinc la casa plena de rates. I si aquest bon llamp me les pogués fer treure, no seria pas jo qui l'enviés a la foguera. Bé, doncs, me'n vaig, Carinyana. Bona nit. Adéu. Què voleu? Soc la filla de l'alcaldessa. Ja us conec. Vull parlar amb un flautista. És prohibit. A més, és perillós. No està darrere la reixa. Llavors, no hi ha perill. Tinc ordres severíssimes. Mireu, he portat una gelada diferent, però... Només una estona. Hola, Walter. Hola, Lisbeth. He vingut a ajudar-vos a escapar. Teniu. Walter, és veritat que sou un bruixot. Us vareu emportar tots els nens de Melé. No, no sóc cap bruixot. Però de vegades em convé que la gent cregui que ho soc. Si no, no em pagarien. Però ara es volen cremar. Sí. I la flauta? Vaig fer-la jo mateix. Quan la vaig provar, se'm van acostar gripaus, ratolins i bestioles de tota mena. Mai no he pogut fer-ne una altra d'igual. Això que m'he provat moltes vegades. Deu fer un so especial que troba els animalons. Walter, feu veure com escanyeu i quan vingui el costaner li fumeu un cop de bastó. Faries per vot, Lisbeth. No us amunyeu, va! Obre, sóc l'alcaldessa. La meva mare! Hola, alcaldessa. Bon dia. Lisbeth, què hi fas aquí? Per què l'has deixat entrar? Jo li he demanat, mare, només una estona. Vés-te'n i no tornis a baixar mai més. Sí, mare. Adéu, Walter. Amagueu bé el bastó. Ningú n'ha d'entrar al calabós, menys la meva filla. Ho sento, alcaldessa. Obriu el calabós. Walter Rombot, sou lliure. Tot ha estat un malentès, perdoneu el maltracte. Gràcies a Déu. Aquí teniu els 1.000 escuts. Ja podeu començar ara mateix. Em pagueu per endavant, alcaldessa? És el mínim que podria fer. I us prego que comencéssiu. Alcaldessa, compreu borrateres! Walter! Walter, jo t'he salvat d'anar a la foguera. Què et costa a tu treure'm les rates? Són 1.000 escuts! Bons escuts d'or! Brèjol, per què l'has deixat escapar? Vos mateix m'heu dit que... Jo? A mi? Com goses acusar-me? A mi? Corre i no et quedis parat com un enze. Corre!
Consell Municipal planifica la campanya contra les rates. En sèrio? Sí, noia. Per cert, teniu els documents al préstec? Sí. Els firmaré ara mateix. Mira. A veure, han ficat per aquí. Bé, cal firmar. Ja està. Perfecte. Alcaldessa, el sabater es nega a venir. Com que es nega que t'acompanyin 2 soldats? Fins després, alcaldessa. A reveure. Agutzil, fes entrar els síndics. Alcaldessa. Bona tarda. Podeu estar satisfetes. Heu guanyat. I és clar, alcaldessa, ningú no pot competir amb el nostre sistema. I quines ganes de fer venir solucions de fora si les de casa són immillorables i sobretot tan originals. L'únic que sento és la trista sort d'aquell infeliç flautista. No patiu que aquesta nit no anirà pas a la foguera. S'ha escapat. I com? Bé, com s'escapen els bruixots, suposo. Aquesta nit feia lluna plena. Exactament. Quines coses que passa, noi. Bé, aquest ajuntament ha acordat manllevar 10.000 escuts per l'adquisició de rateres i de verí. Encàrrec que acceptem amb molt de gust. Què m'oferiu per aquesta quantitat? Posem 1.200 unces de verí o 5 escuts l'unça, que són 6.000 escuts. Això queden 4.000 escuts per a rateres. O 20 escuts són 200 rateres. Però havíem quedat amb un descompte. Us hem fet un preu especial, alcaldessa. Doncs em calen molt més verí i moltes més rateres. Us interessa més el verí, us ho asseguro. Mestre Wey. Perdó, mestre Brown. I quantes rates creieu que puc arribar a eliminar? Aproximadament unes 10.000. Necessito més rateres i més verí. No, un tracte és un tracte. Vàrem quedar així. És comercial. Faré portar raticides de Kitzbühel. Podeu fer-ho, alcaldessa. Si pagueu el transport, a més. Us asseguro que no podem rebaixar ni un cèntim. Si cas bé perdem diners, li ho prometo. Si comptem amb la comissió que us hem promès... Prefereixo que em dongueu més rateres. No, vam quedar així. Bé, doncs, vull rebre la tercera part de l'encàrrec aquesta tarda. Ho rebreu. L'altre terç el divendres. No hi ha cap inconvenient. I l'altre terç el dilluns. I cobrareu, com de costum, al final de mes. Encantats. Alcaldessa, la doctíssima corporació d'apotecaris i el molt enginyós gremi de Manyans, sempre al servei de la vila. A reveure. El negoci no té cor, el negoci no té entranyes, ara mana les finances, ara mana qui té l'or. No és pas qüestió de sort, ni de néixer amb sang blava, pren la paella pel mano, el negoci no té cor. La llei que fan els més forts, no sé pas de què t'estranyes, ni barons, ni reis, ni papes, ara mana qui té l'or. El negoci no té cor, per això passa el que passa. El negoci no té entranyes, per això el món va com Déu vol. El negoci no té cor, el negoci no té entranyes, ara mana les finances, ara mana qui té l'or, ara mana qui té l'or, ara mana qui té l'or.
Sabater, asseieu-vos. No cal, gràcies. Com vulgueu. Us he fet venir perquè després de tot el que ha passat, una cosa està segura. A les pròximes eleccions us elegiran com a regidor i potser fins i tot com a alcalde. Si m'heu cridat per dir-me això? Un moment. Us he estalviat d'anar a la presó. A canvi, escolteu-me. Després de tot el que ha passat, una cosa està segura. Sereu regidor o alcalde. I m'agradaria que assistíssiu al nostre consell, perquè així veureu que a l'Ajuntament les coses es fan com Déu mana. Ara que heu rebutjat la solució bona? Sabeu tan bé com jo que aquesta solució no podia ser adoptada per Pimburg, sense destruir uns principis sobre els quals està bastida la nostra comunitat. Parleu de principis religiosos, alcaldessa? Jo penso que comencen a contenir més els interessos econòmics. No us nego que també hi siguin, però una cosa no té res a veure amb l'altra. I no obstant coincideixen a condemnar, si era la solució definitiva, la més eficaç. A Melín van sortir escaldats. No comparen les condicions al pacte. He estat la primera en pensar en el flautista. I he procurat que et tragués les rates, costés el que costés, i us asseguro jo que no ha estat possible. Nosaltres estàvem a punt d'aconseguir-ho. Amb la violència, Sabater. Era l'únic que ens quedava. Hi ha hagut ferits i vos en sou el responsable. En sóc el responsable, sí. Quan varen ser que els fills dels Peixater estaven desfigurats, em vaig encegar. Vaig pensar que tenien prou força i em vaig equivocar. Calia esperar un moment més oportú. Sí, després de tot, ja he complert amb el meu deure i vull que vos us en feu el càrrec. És possible. Alcaldessa, els regidors, que passin, sisplau. Asseieu-vos allà. Alcaldessa, Bona tarda. Què us ha passat, Sabater? Esteu ferits. Us han fumut una guitza. Sí, m'he embenat perquè no en surtin les banyes. Almenys no he perdut el bon humor, Al contrari, ho estic de molta mala lluna. Asseieu-vos, sisplau. S'obre la sessió. Hem acordat manllevar 10.000 escuts per a la campanya contra les rates, per l'adquisició de les rateres i del verí. N'hi haurà prou? No crec en que podrem matar totes les rates, però confio en que podrem mitigar els estralls de la plaga. El que cal és planificar amb seny la distribució dels raticides per treure'n el màxim profit. Per això som aquí. Hem de protegir abans que res els magatzems d'avituallament. Exactament, els articles de primera necessitat. I la fonda? Si no venen viatgers al mercat de Sant Robacià, estem perduts. I naturalment, el magatzem de teixits. Ah, no, patir. Sí, hem de protegir el vestiment. Crec que és el més important, el menjar i el vestit. Caldrà enviar unes quantes rateres al reverend Grundy. Sí, anoteu, webs. Quants magatzems de farina hi ha a Pimburg? N'hi ha 4, però no tots tenen la mateixa importància. Bé, poseu 20 rateres per a tots. 20 rateres? Només al meu magatzem n'hi hauria d'haver 40. Han d'arribar per a tothom, Ruix. Sí, però la vila no es pot quedar sense pa. És veritat, hem de protegir la farina. Doncs poseu 30 rateres per a vos i 10 per als altres magatzems. Després del pa, la carn. Quantes carnisseries hi ha a Pimburg? 40. Carnisseries, 40 rateres. 40 rateres? Sí. Perfecte, anoteu. Per cert, els formatges del vostre magatzem, 15 rateres. Alcaldessa, tothom sap que les rates tenen falera pels formatges. Doncs posem-hi 20 rateres. En queda 100. Queden les verduleries. Ah, també poseu, doncs, 20 rateres. I també 10 més per a la casa de la vila. Sí, la casa de la vila. Mira, i 10 per al reverend. I 10 per la fonda, total 150. Perfecte. Per als teixits, els bonics teixits, que són la principal riquesa de la casa de la vila, posem-hi 30. Total 180. En queden 20. Perfecte, 20 rateres que repartirem per tota la vila. Passem al verí.
sabater. On aneu? Si m'heu convidat a veure com els regidors es reparteixen entre ells les rateres que paguen els vilatans, ja en tinc ben bé prou. L'espectacle és indignant. Hem repartit les rateres estratègicament per a salvar els queviures de la vila. Ho haguéssiu fet vos d'una manera diferent al ser alcalde? No, perquè solament aquests queviures són els vostres magatzems. Els articles de primera necessitat són de la vostra propietat. Quan venen les rates, els vilatans paguen les rateres que vosaltres mateixos heu repartit pels vostres propis magatzems. Per a protegir els queviures de la vila? Queviures que no són propietat dels vilatans, sinó vostres, perquè després els vendreu. En tot això hi ha alguna cosa que no l'acabo d'entendre. No l'acabo d'entendre. Em sembla que aquest sabater és una mica estúpid, Voleu dir que no li falta un bull? És que què és el que no acaba d'entendre? No ho sé pas, jo ho veig tot tan clar com la llum del dia. Senyors regidors, mentre nosaltres anem divagant, les rates es van multiplicant. No perdem més el temps i estudiem seriosament el que cal fer. I vet aquí, les rates s'anaran multiplicant i multiplicant i multiplicant fins que els pimburguesos van haver d'abandonar llur vila. Però les rates els van acompanyar i junts ens van anar instal·lant en viles de tot el món. I avui dia no hi ha cap sol municipi que no es gasti milers i milers i milers d'escuts en inútils campanyes contra les rates. Vilatans, si ensenyem forats, els apedaçaran. Si demanem remeis, ens donaran calmants. Ben mirat, sempre pagats. Caldrà trobar la manera d'imposar les solucions expeditives.
en el terra estem a menys d'un pam. La pulsació ens travessa amb el poder del llamp. La veu encesa entona un cant que no mor mai. Cremem la nit, l'amor en peu de guerra. Trenquem el llit, la vida ens puja al cap i ens esclata com un gran Big Bang.